El Consell Comarcal del Baix Camp t'ofereix aquest espai. Vilanova d'Escornalbou es troba immersa en la seva festa major d'estiu, unes festes que se celebren durant el mes d'agost. Els caps de setmana és quan es concentra la majoria d'activitats. El passat dissabte, Vilanova es va vestir de gala per viure la tercera edició de la Nit Jove. Primer comencem amb un bingo popular, que doncs, bueno, hi havia molta gent i és molt, es fa molt xou i tot això. Llavors s'acaba doncs, amb un concert per la gent jove. No? Hem vingut dos anys la mitjanit i aquest any han canviat a la banda de Cotxe Rojo. I com veieu, doncs, hi ha bastanta acceptació i bastanta gent. Bueno, està bé. Així, durant la nit, la banda del Cotxe Rojo va amenitzar els joves que tenien ganes de festa i música. Nosaltres potenciem la festa major com un acte per tothom, des de la mainada fins a la gent gran. I avui és el cas d'avui mateix, que estem promovent tota la nit dels joves, que comença pues, amb orquestes d'àmbit nacional i amb orquestes doncs, que bueno, promouen aquest nou moviment dels joves i que per això estan, no? A part d'això, pues, xocolatades, etcètera, vull dir. La fem molt completa, crec que sí, per tots els àmbits. Ja. A banda del col·lectiu de joves, una altra associació molt present en la Nit Jove va ser l'Associació Recreativa, que com en totes les festes es va encarregar del servei de bar. Ens toca com a organització, diguéssim, muntar el que són festes. És a dir, nosaltres muntem, comencem per l'hivern, la festa major d'hivern, la muntem nosaltres. Llavors el carnaval també el muntem nosaltres, llavors continuem fent la de vella de Sant Joan, en continuació fem la de vella de Sant Jaume, i ara a la festa major el que fem més és portar tot el sistema de bades. I el dia de la festa major, que és el dia de Sant Agustí, doncs el que fem és també tot el sistema de bades que fem, al migdia fem secció de vermut, llavors a la tarda fem concert i a la nit fem ball. Sessió de ball. I llavors nosaltres ara tot el que fem és bueno, tota la feina, doncs, ajudar a muntar cadires i portar totes les bades. Però si alguna cosa caracteritza la Festa Major de Vilanova és que està oberta a tots els públics, amb activitats per a tothom. El chiringuito, el chiringuito, el chiringuito, la nena de la playa, ni friegan ni cocinan, se ponen como locas, si encuentro mi sardina. Sí, és el que nosaltres ja portàvem temps dient-ho, per això hem creat l'associació, per nosaltres poder també doncs, les festes que vas a gaudir als altres pobles o vas als altres puestos, poder-les fer aquí. I no tindre que agafar el cotxe i marxar fora, poder fer la festa aquí al poble, portar gent i que tothom també s'ho passi bé aquí. La Festa Major d'Estiu de Vilanova d'Escornalbou seguirà durant els propers dies amb més actes. El Consell Comarcal del Baix Camp t'ha ofert aquest espai.